Aquests dies estem celebrant l'aniversari de la meva filla, la graduació de secundària del meu fill, estan els dos a la universitat, mare meva, i és un llarg camí per ells i pels pares. I això m'ha recordat el Salm 127:3, on diu que els fills són herència de Déu i una recompensa per nosaltres. I he començat a pensar en el que significa herència. Herència és rebre alguna cosa que no és teu, que una persona que t'estima molt t'ha concedit en el seu moment de la seva mort o en un altre moment. És una herència que tu reps sense mereixer-ho i que deus de cuidar-la. I si ho fas bé, al final acabes tenint una recompensa, la recompensa de la gratificació de veure els teus fills créixer amb salut, educació, prosperitat. La veritat és que hi ha moltes herències que rebem de Déu, no només els fills. Et convido a que siguis agraït amb tot el que tens. Si tens fills, agraeix-ho. Si no els tens, agraeix altres coses que el Senyor t'ha regalat. Sempre tenim coses per agrair a Déu.